Alfons Canela té 46 anys, està casat i té una filla. Llicenciat en dret, és advocat i en exercici des de l'any 2014. Militant de Convergència i Unió des del 2012, l'any 2020 hi va renunciar i va trencar el carnet del partit. Diu que li agrada viatjar i gaudir de l'esport en plena natura. L'any 2019 encapçala la llista de Junts per Mataró per primer cop i aconsegueix 2 regidors. Ara hi torna, després d'haver estat l'únic candidat a les primàries de Junts. Senyor Alfons Canela, molt bona nit. Molt bona nit a vosaltres. Amb aquesta entrevista al candidat Alfons Canela, continuem les entrevistes dels candidats a l'alcaldia de Mataró amb representació municipal. Trepitjar carrer cada dia i parlar amb molta gent. Què li diu la gent que es troba pel carrer? Bé, la gent de Mataró, ja ho sabem, la gent està certament desanimada amb l'estat general de la ciutat. Veuen una ciutat que és grisa, una ciutat que, donada doncs, les circumstàncies d'aquests últims anys, mica en mica es va convertint, o va a camí de convertir-se en aquesta ciutat dormitori, doncs, on li falta certa ànima, on li falta cert projecte, on li falta certa doncs, perspectiva de futur. I una mica creiem que aquesta ha de ser una mica les eleccions on canvin una mica doncs, aquestes dinàmiques, no? Que portem ja des de fa uns anys cap aquí, a Mataró, i que fan doncs, que realment la cosa no sigui doncs, per tirar massa coets, sincerament. S'autoproclamen que són l'alternativa al govern actual, però amb 2 regidors no creuen que tenen el llistó massa alt en aquest sentit? Bé, a veure, jo sincerament, més que l'alternativa en si, al final jo entenc l'alternativa com un canvi dintre d'una mateixa dinàmica. Jo no estic molt d'acord amb això. Jo penso que nosaltres, més que una alternativa, som un canvi en la manera de fer política. Un canvi per la manera com ens presentem doncs, davant de la societat de Mataró, com un equip de persones que estan doncs, professionals, cadascú doncs, treballant en el seu àmbit, que no tenim, doncs, no tenim aquestes fílies o tenim dinàmiques o costums que un pot adquirir doncs, a l'Ajuntament, a l'administració pública, i que des de doncs, els nostres diferents àmbits, ja sigui doncs, la Mònica des del comerç, o en Xavier des de l'enginyeria, o jo mateix des de l'advocacia, doncs, pretenem doncs, poder fer un canvi real, no una alternativa, no, un canvi real en la manera de gestionar aquest Ajuntament que creiem que és molt necessari per encarar els reptes de futur que tindrà aquesta ciutat. Un canvi que només es pot fer des del govern o també es pot fer des de l'oposició? A veure, està clar que des de l'oposició nosaltres hem intentat incidir via, evidentment, una fiscalització del govern, però sobretot també fent doncs, una oposició bastant propositiva, intentant doncs, que tot allò que li costa tant a l'administració de vegades, no? Que és obrir-se a noves idees, sobretot en temes de col·laboració público-privada, doncs, deixar, com nosaltres vam dir, en propostes d'aquesta proposta de les llicències, no? De fer que col·legis professionals entrin doncs, a dintre del servei de llicències per començar a agilitzar tot aquest procés tan farragós que sembla que l'administració vulgui patrimonialitzar sempre, no? I creiem nosaltres, bueno, escolta, que sigui patrimoni de l'administració no vol dir que l'administració tingui els millors recursos. Doncs ara, via legal, perquè, i tot això surt de les propostes que es van fer a Mataró, hi ha hagut un canvi a la llei catalana que propicia que això sigui una realitat, doncs utilitzem-ho. O, per exemple, la proposta que havíem fet nosaltres, no? Aquest banc de patrocinis, que l'Ajuntament tingués un banc de patrocinis extern per poder doncs, de tenir uns recursos i que no depengués constantment de la discussió pressupostària de si això ens ha de costar més o menys diners. No? De dir, escolta, Mataró es pot vendre, Mataró sap vendre, Mataró interessa fora de Mataró i, per tant, utilitzem aquests recursos també. Tot això no s'ha treballat. Per què costa tant vendre Mataró? Jo crec que costa perquè al final... No ens hi hem posat
no, seriosament. Correcte, però perquè al final és una mica Mataró ens passa allò que tots diem sempre, no? Mataró és capital, no? I, o Mataró ens costa, o Mataró no se sap vendre. I, sí, però és que tu pots repetir que ets capital d'aquí a l'eternitat, però si no exerceixes com a capital, això no serà una realitat. Per exemple, en projectes culturals no exercim la capitalitat que hauríem de fer. Per què? Perquè no planifiquem tenir uns equipaments que ens permetin exercir aquesta capitalitat. I com que no ho fem, o com que no ho exercim, clar, després ens queda aquest buit que no sabem per què, doncs no som capital. Han dit que l'actual govern ha estat marcat per la inoperància, la improvisació, el descrèdit, van una mica forts, no? Bueno, al final el govern municipal, nosaltres creiem que van, doncs, tenen un gran hàndicap, crec, per mi, que és un partit que, excepte doncs, el mandat de l'alcalde Mora, han estat doncs, des de l'inici de la democràcia, doncs, 40 anys governant aquesta ciutat, doncs, s'han quedat instal·lats doncs, amb uns binomis, no? Aquest binomi del centre i dels barris. No? Dius, home, si heu estat governant 40 anys, com podeu continuar doncs, reivindicant pels barris? Doncs potser que haguéssiu fet alguna cosa pels barris, no? Ja que porteu tants anys fent-ho. Vull dir, i al final estan instal·lats en una dinàmica que els resulta molt convenient, doncs perquè la ciutat al final és el que és i la ciutat té un trasfons cultural que tots coneixem i ells, en comptes d'intentar doncs, donar-li la volta i aprofitar doncs, totes aquestes potencialitats que podria tenir aquesta ciutat, al revés, utilitzen la realitat social de Mataró per instal·lar-se en el poder i mantenir-s'hi. Via, doncs, bueno, ja ho sabem, doncs, via doncs, l'administració i moltes vegades doncs, xarxes clientelars que costen molt de determinar, de dir, hosti, això va per aquí, això va per allà, però existeixen. I simplement el que fan no és tant una qüestió, diguem, il·legal o contra ningú, sinó que al final fa que molta gent de Mataró deixi de participar de la vida pública, perquè com que ja ho estan fent els de sempre, doncs per què participar-ne? Nosaltres volem canviar això, precisament. Ara parlava, o com a mínim l'anomenava l'exalcalde Joan Mora. Mm-hmm. Ha pogut parlar amb ell? Sí, jo amb en Joan parlo sovint. I què hi diu a tot això? En el sentit de, per exemple, on el veuríem en un míting seu, en un míting de Mataró ens mou amb el seu company Quim Fernández? No, jo sempre ho he dit, en Joan políticament és un esperit lliure i per tant penso que en Joan Mora és en Joan Mora i jo no ho vull classificar en cap estadi. Jo és una persona de la qual he après molt perquè per mi en Joan és una persona feta a si mateixa, és un emprenedor nat i ell té una manera d'entendre les coses i en aquest cas d'entendre la ciutat, que jo comparteixo amb moltes coses, potser amb unes altres no. Llavors, el que veig molt difícil, precisament, és que en Joan es classifiqui dintre d'algun dels caixonets que, en el fons, són partits polítics. Per molt que alguns es diguin que no són partits polítics, al final, si tenim drets electorals, és que tots són partits polítics, no? Per això estem on estem. Si fos alcalde, expliquin, què és el primer que faria? Bé, jo penso que el primer que crec que necessitaria la ciutat és doncs, que es veiés un compromís de lideratge a l'hora de posar-se al davant de tot el que és l'estat general de la ciutat, pel que fa doncs, a neteja, pel que fa a seguretat, pel que fa a problemàtiques que hi pugui haver. No? Tenim una ciutat que és molt diversa culturalment i jo entenc que de vegades falta una mica que algú no es posi davant d'uns o dels altres, sinó que realment has de governar per tothom. I has de dir que, escolta, que aquí és una ciutat de drets i d'obligacions i s'han de fer complir. Jo penso que el lideratge és una mica això, no? No només estar per uns, sinó saber estar per tots, que tots, tota la ciutat t'identifiqui com a líder. Però quina actuació urgent creu que necessita la ciutat per canviar aquesta perspectiva que vostès tenen? Jo penso que realment el que falta, per mi, potser perquè potser és un viatge que tinc més professional, crec que el punt número 1 de la ciutat és la modificació del Pla General amb tota una sèrie de reformes urbanístiques que ens ajudin a canviar doncs, la concepció que tenim de la ciutat i que alhora això ens ajudaria a canviar moltes dinàmiques en àmbits econòmics i socials. Sovint han denunciat l'incivisme. De fet, fins i tot han fet un càlcul i parlen de 2 milions d'euros anuals que ens costen els mataronins arreglar
les trencadisses que es produeixen a la ciutat. Sí. Què falta? Més conscienciació o més madura? A veure, jo penso que el civisme al final és un, a llarg termini és un tema d'educació. La gent, la societat ha de ser educada en el sentit de respectar a l'espai públic. O sigui, no tenir aquella concepció que tenim tant en aquest país de, bueno, com que això és l'espai públic, d'això s'ha d'ocupar l'Ajuntament. No, l'espai públic és patrimoni de tots i ens n'hem de cuidar tots. Llavors, que això, curiosament, en cultures anglosaxones tenen molt més desenvolupat que nosaltres. Seria contrari una mica a les idees preestablertes que hi tenim amb tot això. Però la idea, jo penso, és que al polític li costa, no?, agafar i parlar de l'incivisme, perquè al final és dir, home, no, és que els ciutadans són incívics. No, però és una realitat. I davant d'aquesta realitat, com està passant doncs, amb els excrements dels gossos, com està passant amb les pintades a les parets, com està passant, no ho sé, amb tirar brossa al terra, o no ser respectuós amb el tema de les ordenances de la brossa i posar voluminosos quan no toca i tot això, jo penso que aquí, i aquí va una mica la part del lideratge que et parlava abans, cal un pla de xoc i, clar, i cal madura i cal sancionar. I no es pot permetre que algú es dediqui a anar per la perifèria, al camí dels contrabandistes, o al torrent de les Piques, o per la Riera Argentona, a fer abocaments de brossa. Això és inconcebible. L'ordenança de civisme no és una bona eina en aquest sentit? Sí, l'ordenança de civisme és una bona eina, però clar, té un capítol, que és un capítol de sancions que s'han d'aplicar. I les sancions han de ser directament a rajatabla, vull dir, no es pot cedir amb això, perquè al final, si no, bueno, com que nosaltres vam fer en el seu dia, ara sembla que farà un parell d'anys o així, vam fer la pregunta de quantes sancions s'havien posat durant el mandat amb el tema dels excrements de gossos, i va resultar absolutament residual. Llavors, a veure... És molt difícil enganxar a un propietari. És molt difícil enganxar un propietari, però si comencem a conscienciar tota la població, al final ja no és només el fet del propietari que no recull l'excrement del gos, és també el ciutadà que veu aquell que no recull l'excrement del gos. I potser sí que això són actituds que es comencen a denunciar i es comencen a sancionar, la veu corre ràpid i dirà, ostres, cuidado, que aquí a Mataró la broma et surt cara. I potser és per aquí per on hem d'anar. Canviem de tema. Parlem d'una de les propostes del seu programa electoral que passa per soterrar o per traslladar, vostès diuen textualment, traslladar la línia del tren cap a l'interior. Bueno, nostra proposta, aquesta proposta ja anàvem amb l'alcalde Barón, jo recordo però, ja... Jo el que li volia preguntar és que, clar, tenim allà un projecte d'una estació de tren, 70 milions d'euros, jo crec que la prioritat com a mínim, del Partit Socialista, passa per aquí. Ja no passa per soterrar o canviar un traçat d'una línia d'un tren. Bueno, el Partit Socialista sabrà el que és o no bo per la ciutat. El Partit Socialista havia fet en el seu dia, amb tota la modificació de la línia orbital que va provocar totes aquelles protestes de les cinc sènies i que va provocar la modificació del traçat, tenia una estació, la via del tren es soterrava allà a Sant Simó, tenia aquella estació doncs, allà al Parc Central. De fet, es van fer la reserva dels terrenys a les cinc sènies. Estan fetes i, i el traçat de la línia està previst i després surt a la Riera Argentona i es torna a enganxar la R1. Crec que tots els partits polítics d'aquesta ciutat, haurien de portar aquesta proposta dia sí i dia també. Perquè el que no pot ser a Mataró és que això es digui, i això passa molt, ui, és que això és molt car i no es farà mai. Ah, molt bé, doncs d'aquí 40 anys ja en tornarem a parlar. Perquè si potser n'haguéssim començat a parlar seriosament fa 40 anys, no estaríem on estem ara. Llavors, a mi em sembla molt bé que la ministra de Transportes, per la seva conveniència, li interessi posar una estació a 200 metres d'on hi ha ara. La meva pregunta és, què en té que dir Mataró d'aquesta estació? S'ha passat l'opinió? L'opinió aquesta l'ha tingut l'Ajuntament? El consistori ha tingut alguna cosa a dir de tot això? O ens ha arribat aquí aquesta, com un anunci, com un bolet? Ah, doncs perfecte. Doncs sort que no us l'han posat al Tecnocampus. En qualsevol cas, Junts no veu bé aquesta nova estació. No veiem bé com s'ha proposat això, clar que no. Per què? Perquè això té importància a llarg termini. O sigui, això ho veurem, primer, si es fa. Segon, si això es fa tal com estem parlant, és absolutament contrari a tota la problemàtica climàtica que estem tenint amb una R1 a nivell del mar. Va
contrari també al projecte del que estàvem parlant abans, el qual l'estació central de Mataró, sota del Parc Central, havia de donar una centralitat a tota la ciutat, on tots els barris ja no quedaven discriminats i segregats, sinó que formaven part d'una sola ciutat. I, a més, després, si nosaltres ens plantegem en un futur tenir una estació d'autobús a Mataró i aquesta estació preteníem que tingués una certa intermodalitat amb Rodalies, on queda tota aquesta intermodalitat? No, doncs, bueno, ara es fa una estació allà, ah, perfecte, doncs molt bé. Per cert, l'estació d'autobusos, on la situaria Junts per Mataró? L'hauríem de situar en un lloc on tingués una entrada i sortida ràpida amb l'autopista, amb la C32. Per què? Perquè, clar... I no a prop d'una estació de tren? Sí, per nosaltres ha d'estar al costat d'una estació de tren. A la Nacional 2 o al Parc Central? No, no, perquè aquí hi havia una tercera estació que estava a Cerdanyola, per exemple. Doncs aquí potser hi hauria d'haver-hi al costat de la C32 una estació d'autobusos. Però, bueno, clar, tot això ja salta pels aires, perquè tot això ja no es podrà discutir. I nosaltres pensàvem que era important discutir això. Canviem de tema. Un dels temes, evidentment, que està sent protagonista durant la campanya és el tema de la seguretat. Vostès proposen més policia i crear una figura d'un gerent de seguretat. Sí. Quina necessitat hi ha de tenir un nou càrrec a l'Ajuntament? Bueno, més que un nou càrrec, al final això va amb aquesta concepció, no?, de la policia de proximitat, de la qual tots els grups en parlem, tots els partits d'alguna manera en parlen, però sí que és veritat, i això és, doncs, ja són doncs, projectes que ja s'han establert a diferents ciutats del món, sobretot a Anglaterra, no? on hi ha doncs, ciutats també amb una diversitat cultural molt gran i els està funcionant, perquè ja no és només el fet de tenir una policia que estigui a les ordres de la judicatura com a eina de penal, policial, d'aplicació de la llei, sinó que ha de ser també un recurs de prevenció i per evitar conflictes. I per tenir un tipus de policia així, has de ser una policia que conegui molt bé les comunitats que conformen la ciutat, que al final tots els conflictes, això està estudiat, tota la delinqüència i els conflictes s'acaben generant en espais petits que són fàcilment identificables si hi ha un seguiment de tot això. I això només ho pot aconseguir doncs, via, i pensem que això està funcionant en altres llocs, via aquest gerent de seguretat que no només està per la part purament de seguretat ciutadana, sinó que entra molt també a participar de la vida social, de la vida doncs, religiosa, de la ciutat, per conèixer exactament quines són les comunitats i què hi ha al darrere de tota la vida social de la ciutat. Una policia més pròxima al ciutadà. Al ciutadà i a la realitat social de la ciutat, sí, evidentment. Per canviar aquesta percepció d'inseguretat que hi ha arreu. Sí, bueno, per canviar aquesta percepció d'inseguretat, alhora nosaltres el que també estem dient és que hem d'augmentar la ràtio dels policies fins a aquests 200, que em sembla que és doncs, la ràtio que està establerta com a normal i que encara no estem. D'altra banda, i aquesta és l'altra guerra, no? Una mica saber doncs, liderar el cos de la policia local. Sabem que en aquest cas, i nosaltres no hem sigut especialment crítics amb aquest govern, més enllà de capítols com els que hi va haver, en els quals no hi havia ningú doncs, a la comissaria i quedava tancada, perquè entenem que aquí hi ha una problemàtica estructural al darrere, però que hi hagi una problemàtica estructural al darrere no vol dir que ens haguem de rentar les mans. Bueno, doncs haurem de buscar solucions. Continuem l'entrevista i ho fem en un altre lloc, ho fem a la taula, on ens acompanyen dos periodistes de la ciutat. Molt bé. Senyor Canela, si m'acompanya. Perfecte. Doncs ens acompanyen en aquesta taula els periodistes Oriol Debat. Bona nit, Oriol, i Joan Salicru. Bona nit, Joan. Bona nit. Què us ha semblat aquest primer tram d'entrevista? Teniu aquí el candidat Alfons Canela per fer-li preguntes, vosaltres mateixos. Us dono la paraula. Ha estat una conversa, no? Una entrevista que ara comentàvem que ens ha passat ràpida i ben bé, ha estat 20 minutets parlant, conversant sobre Mataró, aspectes interessants. Jo volia fer una mica d'èmfasi en l'aspecte econòmic, en l'aspecte del pla d'impuls del centre i la seva dinamització econòmica en conjunt. Vostès han estat sempre
a sobre d'aquest tema perquè s'apliqui i s'executi el pla d'impuls del centre, però el que és cert que és que a comerços, a la gent, a les escoles, el que els preocupa és l'accés de vehicles al centre, en les dues direccions, no? Aquells que volen anar-hi per fer activitat econòmica i, per tant, per aparcar, i aquells d'altres que volen tenir un centre net de cotxes. Quina és la seva proposta? Home, la nostra proposta, evidentment, és que, clar, si nosaltres preteníem pacificar tot el que és el centre, fer realment una zona amable, una zona doncs, que fos pels vianants, una zona que fos eminentment comercial, les imatges que ens estem trobant a dia d'avui de la Riera confirmen que això no ha estat així. Aquí s'ha acabat fent un poti-poti i no s'ha acabat de solucionar o de resoldre el tema, perquè bueno, primer hi havia uns interessos d'unes persones que eren residents i no sabien quan havien d'entrar, després hi havia el problema dels familiars de Cor de Maria que havien de recollir les criatures i havien de recollir-les abans de dinar i després a les 5 de la tarda una altra vegada. Jo penso que aquí és una mica el que deia abans, falta una mica de lideratge i posar-nos al capdavant d'una situació on diem, escolta, què volem, que això sigui una zona comercial realment, doncs no podem tenir això ple de cotxes i s'ha de, doncs, en aquest cas, restringir el pas dels vehicles purament el que és doncs, el tema comercial de càrrega i descàrrega. No podem tenir aquest vaivent de cotxes tot el dia amunt i avall. Jo penso que aquí hem de ser molt clars, al final entenc que hi puguin haver doncs, susceptibilitats a l'hora després de tenir doncs, escoles que estan en funcionament. Crec que s'han de buscar alternatives, s'ha de parlar amb tothom, però sobretot nosaltres el que no podem fer és dir, escolta, anem a intentar contentar a tothom perquè al final acabem contentant a ningú. I jo crec que la imatge de la Riera ara mateix no és la que volem per una zona comercial de Mataró. Els comuns, de fet, ja parlen d'una superilla en el centre històric de la ciutat. No sé si això ja és anar un pas més endavant, com ho veuen des de Junts per Mataró. Bueno, jo crec que, més que parlar d'una superilla, jo penso que el centre de Mataró va començar amb aquest pla d'impuls del centre, amb aquest concurs d'idees, no?, que parlava sobretot de la Riera, del Camí Ral, ara amb la reforma que es fa al carrer Sant Josep. Però jo penso que aquí hi ha temes importants que han quedat, doncs, que han quedat sense resoldre. Hi ha el tema de Can Cruzate, hi ha el tema de la plaça de les Treses, Eix Sant Benet, Cort d'Inglés, de tot això no se'n parla i per mi això és fonamental. De fet, això és una mica el que fa que Mataró no acabi de resoldre tots els problemes que té com a ciutat i com a capitalitat, precisament. Avui s'estava parlant amb el tema de la mobilitat, el tema de la situació d'autobusos amb aquest problema que tenen al carrer del Torrent, no? Que tenen aquest tràfic d'autobusos interurbans, fluid, no? D'aquesta parada d'autobusos que hi ha a les Treses. Clar, això és, no té cap sentit ni en sostenibilitat ni en mobilitat, que tots els vehicles estiguin baixant per l'Eix Sant Benet, estiguin fent tot el recorregut de la plaça de les Treses per tornar a pujar. Això en termes de sostenibilitat crec que és absolutament disparatat. Vull dir, aquí hi han d'haver-hi reformes importants, que són les que nosaltres creiem que han d'haver-hi. Creiem que Can Cruzate no ha de ser un element que s'interposi entre la plaça Gran i la plaça de l'Ajuntament. No creiem que hi ha... Si no entès malament... Can Cruzate, nosaltres entenem que al final... I conservar únicament els elements patrimonials. Conservar-ne els elements catalogats que hi puguin haver doncs, a la façana del carreró, però nosaltres ara tornar a obrir un meló d'un debat en el qual plantegem quin equipament cultural ha d'haver-hi a Can Cruzate quan tenim a Can Serra, a l'Ajuntament, la Biblioteca Popular, Can Palauet, tenim una saturació d'espais culturals a la plaça darrere l'Ajuntament. Clar, si arriba un punt que el que hem d'agafar és hem de dir, escolta, hem de començar a espaiar la ciutat. Esponjar la ciutat i allò alliberar façanes. I a la llarga, amb el tema de la plaça de les Treses, s'ha de fer el mateix. Nosaltres no concebim que hi hagi tot un trànsit rodat que vagi donant tota la volta a la plaça. I pensem nosaltres que l'havia de ser des del carrer Montserrat, ha d'anar a buscar directament el torrent, i hem d'alliberar façanes al sur i hem d'alliberar la façana també del carrer de les Treses. No pot ser que tu surtis del carrer Sant Josep, que és un eix comercial, per anar a buscar un altre eix comercial, com pugui ser la plaça de Cuba, i hagis de passar per dintre d'una sabateria, esquivar una cabina de venda de loteria, passar un semàfor, creuar un bosc.
això no té cap sentit, vull dir, això s'ha d'acabar. Hem de tenir espais amplis, hem de permetre doncs, que es pugui doncs, obrir doncs, espais de restauració i espais d'oci amb terrasses doncs, que facin una ciutat realment amable. Bona nit, senyor Canela. Bona nit. Vostè ha parlat de Can Fàbregas, s'especula bé. El govern municipal ha estat durant tot el mandat en alguns moments dient que sí, que encara hi havia alguna possibilitat que el Corte Inglés, ara sembla que ja diuen clarament que el Corte Inglés no vindrà i per tant que el que s'ha de fer és procedir a vendre-ho a algun altre operador perquè en faci alguna altra cosa. La qüestió és quina cosa. Tothom parla en el fons de que el desllorigador pot ser una proporció immobiliària que tingui aparcaments i tingui una part de comerç. Vostè veuria bé que Can Fàbregas, per resoldre tot aquest episodi, diguem-ne, tingués un ús residencial i alhora comercial? I... Jo no em preocuparia tant amb el fet de si diran que allà a la Ronda de la República hi han d'anar-hi dos blocs d'habitatges. No crec que això sigui el que a Mataró preocupi més, sinó jo penso que... Potser la solució, no? Potser serà la solució, no ho sé. No, sincerament, tampoc no estic a govern, jo no he tingut l'oportunitat de parlar amb el Corte Inglés ni he tingut l'oportunitat de parlar amb operadors comercials. Sí que crec que aquest govern municipal s'ha instal·lat amb la defensa exclusivament jurídica d'aquest tema. Penso que potser ha faltat mà esquerra, que en aquests temes em fa falta molta de mà esquerra i potser faltava doncs, tenir algú allà a Madrid dia sí dia també per trobar una solució en aquesta història. Però bueno, sigui com sigui, d'entrada Can Fàbregas ens dona una solució en un tema crucial, que és el que estàvem parlant fins ara, per exemple, i és que té en el projecte hi anava previst un aparcament de fins a 900 i pico de cotxes. O sigui, això per començar, cosa que alliberaria moltíssim la problemàtica que té Mataró de cara al comerç de Mataró Centre, no? De dir, hosti, on posem, on fem aparcaments? Perquè, clar, a mi em sembla molt bé que ara el Partit Socialista digui, no, farem aparcament al Sorrall. Em sembla molt bé que facin aparcament al Sorrall, però l'aparcament al Sorrall no donarà solució a la manca d'aparcament que pugui haver a la plaça de Cuba o a la Santana, al carrer Barcelona. Llavors, per desllobrigar això, evidentment, jo crec que a Mataró ens hem de començar a treure de sobre certs complexos i de dir, bueno, escolta, això de Can Fàbregas portem 14 anys amb aquesta situació i no pot continuar de cap de les maneres. I si per sortir d'aquesta situació s'ha de fer algun sacrifici, doncs jo crec que és important. Home, evidentment, tot és ponderable. Quin sacrifici? Bueno, doncs que potser el nou operador exigeixi doncs, que per generar certes plusvàlues doncs, tingui doncs, que aixecar un bloc a pisos. Sí, però, bueno, però escolti, si nosaltres tenim de la superfície del sector doncs, hem de tenir un 15% dedicat a un bloc residencial, l'altre ens permet aixecar equipaments i alhora tenir doncs, un espai comercial que d'alguna vegada per totes faci que l'eix Sant Benet pugui ser doncs, també una via peatonal, desllobrigar tot el problema de la plaça de les Treses i tot el que això genera per la ciutat i a més se'ns dona aparcament, home, jo penso que aquest no ha de ser el problema. Jo penso que hem de saber, com a mataronins, hem de saber sortir d'aquesta història. Perquè jo, la veritat, cada vegada que passo per Can Fàbregas, i em sembla que això convindran amb mi tota la gent de Mataró, és que se'ns cau la cara de vergonya. I recomprar aquesta finca, expropiar-la, però recomprar aquesta finca estem parlant de molts diners. Hem de tenir en compte que el pressupost de l'Ajuntament de Mataró contempla una partida per inversions de 16 milions d'euros. Aquí potser estem parlant de 30 i pico. Hauríem d'hipotecar gairebé tot el mandat per la compra d'aquesta pastilla. I a més, al final és una mica també el que els deia. Al final hem d'aprendre a saber treballar amb gent que estigui al mercat. Mataró? L'Ajuntament de Mataró és un operador comercial? No, l'Ajuntament de Mataró és l'Ajuntament de Mataró. I l'operador comercial que està al mercat és el que sabrà què és el millor per poder doncs, tenir un espai allà que funcioni dintre de la ciutat. Parlem de Mataró ens mou, una de les marques que al final han sortit a través del PDeCAT en diversos municipis. Mataró ens mou. Fins a quin punt pot afectar Junts en les seves aspiracions electorals? Jo, sincerament, vull pensar que ben poques, perquè al final Mataró ens mou no deixa de ser un moviment que jo em sembla que no és tampoc fruit d'una... no ho sé, com li diria jo, no ho veig com fruit d'una reclamació ciutadana, sinó que jo ho veig una mica doncs, artificial en el sentit de com s'ha creat, els moviments que hi veig que s'han generat a dintre, les contradiccions ideològiques que hi ha, doncs jo em sembla que això no ve com a fruit d'una
diguem, d'una vocació ciutadana o d'una demanda ciutadana, d'un nou espai polític, sinó d'una situació molt concreta d'unes persones. Llavors, jo, en principi, tothom és ben lliure de presentar-se i faltaria més, i tothom que estigui disposat a donar la cara i participar de la vida pública, jo em sembla que mereix un reconeixement, i per tant jo els desitjo que els hi vagi tan bé com sigui possible. I Montse Morón, la candidata número 3 de la llista, creu que ajuda a recosir aquest espai postconvergent? Jo ja no, en aquestes alçades de la partida, jo ja no parlaria d'espai postconvergent. No, jo penso que la majoria de persones que porto a la llista, com els 10 primers, per exemple, no han tingut... Cap d'ells està ve d'aquesta vocació. Jo penso que ve d'una altra vocació, ve de la vocació de dir, escolta'm, vull dedicar un temps a la ciutat, crec que tinc coses a portar, i jo penso que tot aquest pòsit de si vens de Convergència o no vens de Convergència, actualment això ja no... Jo penso que això ja no és el debat. És una altra pantalla, vaja. És una pantalla passada, jo crec. Però vostè és obvi que representes l'hereu natural de tot aquest espai polític, no? I si Quim Fernández es presenta i un sector de gent afí a ell, que són els que van perdre un congrés contra vostè ja fa uns quants anys, es presenten, una part de l'electorat tot fa pensar que identificarà com que ell és Convergència, no? I per tant, ni no vostè. Bueno, no ho sé el que interpretarà una part de l'electorat. Al final, escolti'm, jo he compartit espais amb qui els he compartit. Vull dir, llavors, no... Jo o el nostre equip presentem una proposta a la ciutat. Si aquesta proposta és la que la ciutadania vol i la que la ciutadania s'hi ha identificat, doncs escolta, doncs perfecte. Jo no tinc cap ànim de competir amb altres propostes que es facin en aquest sentit, perquè penso que, bueno, que tenim poc a veure en aquest aspecte. No hi ha feina a fer per recosir, doncs, l'espai postconvergent per part seva? No, però pensi que al final no és que jo jo no em sento amb l'obligació de recosir res del qual jo tampoc no havia format mai part, perquè jo al final jo vaig entrar en política el 2017, com aquell qui diu, a principis de 2017, finals de 2016, a principis de 2017. Aquí ja s'estava finalitzant o estava a punt d'acabar un mandat fruit de l'1 d'octubre, en el qual, doncs, totes aquestes dinàmiques convergents ja no estaven funcionant com a tals. Llavors... Però vostè va pressionar una mica perquè aquell govern també es trenqués, no? Bueno, precisament per això. Vull dir que ja no veníem nosaltres d'una dinàmica que és la que s'havia establert durant tots aquests anys a Convergència. Per tant, això ara ja sembla que això ja no treu cap, sincerament. Obrim un tema que està sent un dels temes estrella d'aquesta campanya, que són les ocupacions. Vostè pensa o ha criticat el govern del PSC i d'en Comú Podem de fer front a aquest problema massa tard, quan la situació ja s'havia anat de mare. És així? A veure, jo penso que el PSC i en Comú Podem, a la meva manera de veure, no interpreten bé el problema que representen les ocupacions, perquè tenen un concepte del que és el dret a l'habitatge i del que és el dret a la propietat privada que no és d'acord amb el que passa realment als nostres carrers, a les nostres ciutats, als nostres barris. Jo penso que el que ha passat aquest mandat aquí és que aquí hi ha hagut un govern de coalició i el PSC, fins a meitat de mandat més o menys, ha sigut bastant indulgent amb tot el tema de les ocupacions per no molestar el seu soci de govern, qui li estava donant, doncs, molta estabilitat, i per tant, doncs, s'ha fet una mica allò de mirar cap a una altra banda. Jo penso que això és el que ha passat a Mataró, fins que la situació, evidentment, ha sortit de mare. I llavors, quan la situació va sortir de mare, es va sortir, per part de l'alcalde, a demanar més efectius de la policia, de Mossos d'Esquadra. I un efecte crida. Però, clar, això es va fer encara creant un efecte crida que jo penso que encara va ser més perjudicial per a la ciutat. Jo penso que en el tema de les ocupacions està molt clar. Jo crec que la base, o sigui, ha de ser que no hi ha ocupació bona. Però no és que no hi hagi ocupació bona perquè uns siguin vulnerables i els altres siguin conflictius. No, no hem d'entrar. És que si nosaltres ja plantegem d'entrada que hi ha ocupacions bones i dolentes, la meva pregunta és qui posa la línia després per determinar què és cada una de les coses. Si nosaltres plantegem el tema de l'ocupació com va, escolta, com que aquí és un pis que és d'un fons voltor, que ni s'entera, que ni fica la demanda perquè no sap ni que està ocupat, doncs a qui li interessa, doncs, que l'ocupin. Està clar, però un cop passa aquesta ocupació i aquesta ocupació comença a generar problemes dintre de la comunitat de veïns, què els hi direm als altres veïns? I quan aquest bloc es contamina perquè hi ha
comencen a venir no una, no, sinó dos, tres, quatre ocupacions i comença a afectar altres blocs, què farem llavors? Què direm? Que això està creant una conflictivitat veïnal, que està degradant els barris... Però creu que s'estan pel bon camí? És a dir, que s'estan fent els passos per intentar frenar aquesta situació amb aquests canvis legislatius? Bueno, és que nosaltres precisament, el que sí que estem dient des del nostre partit, i hem introduït canvis legislatius al Codi Civil de Catalunya, per la qual els ajuntaments tinguin una eina fonamental que ha de ser estar legitimats per instar desaucis de finques que no s'estan respectant el que és el dret social amb el seu entorn i que està provocant un problema de convivència evident. Doncs en aquest cas, l'Ajuntament es podrà subrogar a la posició del propietari i instar aquest desauci per evitar que hi hagi aquesta situació. Per altra banda, nosaltres, a més, el que estem plantejant és que des de l'Ajuntament no hi ha tampoc cap, diguem, oficina o cap lloc on el propietari afectat d'una ocupació pugui anar a assessorar-se. I nosaltres aquí sí que és una proposta que portem de dir, bueno, aquí s'ha d'obrir, s'ha de poder escoltar aquesta gent i se l'ha de poder assessorar. I això entenem que no s'està fent. Pel tema de les ocupacions, jo torno a repetir, el problema és el de sempre. Aquí tenim un problema d'habitatge, que és evident, perquè tenim un problema d'habitatge gegant. Aquest problema d'habitatge l'havia de resoldre l'Estat, no l'ha sabut resoldre, i evidentment l'Estat el que ha fet, via normativa, ha sigut traslladar-ho als particulars. I això ha provocat les ocupacions. Per cert, parlant d'habitatge, Partit Socialista promet 1.100 habitatges. Esquerra Republicana, 1.200 habitatges. En Comú Podem, 300 habitatges a preus assequibles. Quants en promet Junts per Mataró? En Comú Podem van més adequats i serà, possiblement, perquè tenen la cartera d'habitatge i saben del que parlen, segurament. Perquè la realitat és que prometre habitatge assequible o de lloguer assequible de xifres de 1.000 o de 1.100, quan ara mateix tenim promocions que estan des del Rengle a Iveco Renfe fins a l'antiga Prades, el que serà els entorns Viada, el que serà l'antiga Banderado, tot això generarà, per drets, per aprofitaments urbanístics, generarà vora d'un 30% en cada d'una d'elles. I d'iniciativa privada. D'habitatges. Totes elles d'iniciativa privada, evidentment. Per tant, depenent de la voluntat d'un privat... Depenent de la inversió que hi hagi del privat. I això generarà unes 600-700 habitatges, però, cuidado, habitatges que estan, perquè Mataró hem de tenir en compte que és una ciutat de forta demanda. I com a ciutat de forta demanda, els preus al metre quadrat són de 2.700 euros. Per tant, això vol dir que un pis de 90 metres ens anem a 240-250.000 euros. Vull dir, tinguem-ho clar, això també. En Joan vol fer una pregunta? No, perquè, si no entès malament, ara sembla que està donant la raó en com ho podem respecte a la mesura del 30%, no?, d'habitatge de protecció... No, en absolut. Anava a dir, perquè vostè és contrària a això. No, estic donant la raó en Comú Podem en la mesura que més aviat podríem intentar fer-ne 300. Que aquests 300 vindran per habitatges dotacionals, com els que s'estan fent a Cirera al carrer Muntanya. Aquest ha de ser, i nosaltres és una de les propostes que tenim, ha de ser la modificació del pla general i dotar als equipaments comunitaris la possibilitat de fer en equipaments comunitaris habitatge dotacional, que no és habitatge de protecció privada, són habitatges per col·lectius vulnerables en un moment vulnerable de la seva vida. Per joves, per gent gran, per gent que hagi patit violència masclista, i aquesta gent sí, aquí sí que hi ha d'haver aquesta possibilitat de tenir aquests habitatges. Però per allò de més, jo ho veig molt difícil poder fer més habitatge públic. Ah, la mesura del 30%, això que m'estava preguntant vostè. La mesura del 30% no podem, o sigui, l'habitatge no podem plantejar la necessitat d'habitatge com una guerra amb els promotors. Aquí ens hem d'alinear propietaris, associacions de la taula del tercer sector, promotors immobiliaris, perquè al final, qui farà els habitatges? Els partits polítics? Si no tens el promotor que t'ajudi a fer habitatges, no els farà ningú. I si tu pretens imposar mesures al promotor perquè faci habitatges, no ho farà. Ara mateix, amb superfícies de 600 metres quadrats edificables, tu pots fer de la vora de 6 habitatges. Si n'has de fer un 30%, són 2 habitatges. I l'has de tenir a preus menors, doncs això possiblement farà que no els puguis fer. Senyor Canela, s'ha d'entendre el que és. Ho hem de deixar aquí. No tenim més temps. Moltes gràcies, Oriol Debat. Moltes gràcies, Joan Salicru. I ara, abans d'acabar l'entrevista, tenim un joc. Ostres, el joc.
té por. Ganes d'enfrontar-se a aquest joc que li proposa TV Mataró. Quina por. Sí, sí, clar, i tant. Doncs no marxi, que ara ho veurem. Bé, perquè penso que, clar que sí, la cadira no ha de ser només una qüestió de que vull seure a la cadira per ocupar una poltrona, no. La cadira ha de ser una eina per treballar per la ciutadania, i quan abans ens hi posem, millor. No hem d'estar discutint a veure per què serveix o no serveix la cadira. A l'Ajuntament hi ha 27 cadires, s'han d'ocupar per gent que hagi de treballar, i això és el que ens hi hem de posar. No dubtar de per què serveix la cadira. Sí. No. Un. Audi Q3. Propietat. 740. No. No. Concertada. Barbacoa. El tomàquet. Bé, per mi la sèpia empatada i perros. No. Mai. 155 milions d'euros. Sembla que està uns 12 o 13 milions. 12%. La vuitena. Va vindre del Perú. Plata, correcte. A Rocío no quiero volver. Ni idea. Jo sóc fulla seca. No em vull saber res. Sona, però és que sóc dolent, això. El preu d'una T10 de Mataró... No ho sé, perquè no utilitzo el Mataró Bus.